Sant Andreu ja compta amb un nou espai artístic. L'Espai d'Art ha nascut amb la intenció de donar visibilitat a tots aquells artistes que el vulguin realitzar una exposició. En especial volem potenciar l'art andreuenc, però on també hi tenen cabuda artistes d'altres indrets. L'Espai d'Art es troba situat dins la botiga del Sant Andreu Store i es pot visitar en l'horari habitual del comerç. Compta amb unes exposicions itinerants que varien cada 2 mesos i on es pot gaudir de diverses branques de l'art, com ara la pintura, l'escultura o la fotografia. L'espai s'ha inaugurat amb l'exposició del pintor Aarón Zapata, que ha estat l'encarregat de donar el tret de sortida amb la primera exposició oberta al públic. Després d'ell, diversos artistes aniran passant per l'Espai d'Art per apropar els seus treballs als veïns del poble de Sant Andreu.